Hàbit número 7. Entrenar la ment cap a l'abundància. Molts creuen que els diners són escassos i que mai n'hi ha prou. Però quan canvies el xip i penses en abundància, comences a actuar diferent. Busques oportunitats, veus possibilitats, deixes de limitar-te. L'escassetat sol estar al cap, no a la realitat. Hàbit número 8. Entendre la relació amb els diners. Molta gent veu els diners com un enemic, però els diners no són ni bons ni dolents. Són una eina. Un martell pot servir per construir una casa o per trencar-la. Els diners, igual. Poden esclavitzar-te o poden alliberar-te. Un hàbit clau és reconciliar-te amb els diners i començar a veure'ls com un aliat, perquè els diners són una eina. Deixa'm posar-te un exemple real. Ronald James Reed, un home humil de Vermont, Estats Units d'Amèrica, que va treballar tota la seva vida com a mecànic i conserge. Ningú no hauria dit mai que darrere d'aquell home senzill hi havia un milionari. Però Ronald Reed va viure amb hàbits molt semblants als que t'explico aquí. Va ser auster, disciplinat i va invertir constantment petites quantitats. Quan va morir el 2014, va deixar més de 8 milions de dòlars acumulats i la major part els va donar a la biblioteca i a l'hospital del seu poble. Aquest cas ens ensenya que no cal néixer ric ni tenir una gran feina. Una persona normal amb hàbits correctes pot acumular una gran fortuna i deixar un llegat. Hàbit número 9. Saber vendre's. Un hàbit que molts s'obliden és saber vendre's a un mateix. Potser estàs en una feina que no t'agrada, per exemple, fent de cambrer. Mentre la majoria serveixen desganats, tu pots destacar en professionalitat i actitud. I sembla impossible, però un dia pot entrar una persona important, fixar-se en tu i obrir-te una oportunitat inesperada. Saber vendre's no és enganyar, és mostrar la teva millor versió en cada situació. Hàbit número 10. Sortir de la dependència de l'Estat i les institucions. Un altre hàbit fonamental és no esperar que l'Estat o les institucions es resolguin la vida. La seguretat real no està en una pensió futura ni en una subvenció puntual. La seguretat real està en els teus hàbits i en els teus actius. Dependre només de l'Estat és renunciar a la llibertat. Construir tu mateix els teus recursos és apostar per la llibertat. Aquests hàbits que t'he compartit no són invents ni teories estranyes. Són els hàbits que utilitzen els rics. La diferència és que un cop tens superhàbit, ets tu qui decideix què fer amb ells. Pots gastar-los en coses materials i tornar a quedar-te atrapat en el cercle. O pots fer el que fan els que realment aconsegueixen llibertat, comprar temps. Perquè quan compres temps, el que compres en realitat és llibertat.